El Fracking Balomano Granollers ha posat rum a Santander a primera hora del matí amb l'objectiu de sumar els primers dos punts a domicili de la temporada. Els Antonio Ram afrontant la tercera jornada de Lliga dissabte a les 6 de la tarda davant el Liberbank Cantàbria Sin Fin. Un rival que ve de guanyar la pista de l'Àngel Jiménez Puente Genil i que ocupa dia d'avui la desena posició de la taula amb una derrota i una victòria. Els granollerins venen d'empatar a casa amb el Vivero 0 al Nava i necessiten la victòria per començar a mirar cap amunt a la taula de la Lliga. Una tercera jornada en la que podria debutar el nou fitxatge del Fraikin. El serbi Drasko Nenadić ja ha viatjat amb l'equip i podria disposar dels primers minuts en la seva nova etapa a Granollers. Un fitxatge d'urgència després de l'adeu d'Antonio García. Bueno, aquí el club sempre treballa bé amb aquestes coses i som, per sort o per desgràcia, estem acostumats a viure aquest tipus de situacions i ràpidament, en el moment que vam saber que hi havia l'opció de que marxés l'Antonio, perquè ell ens ho va avançar, doncs el club es va posar a treballar i en aquest cas també la feina del Pep Blanchard és magnífica en aquest sentit. I bueno, va sortir aquesta opció, un jugador que ja coneixia, un jugador que l'idioma no és un problema perquè domina perfectament el castellà. I bé, és un jugador que té recorregut i que té ganes de fer-ho bé. És un jugador que s'havia quedat ara mateix sense equip, però que havia tingut opcions de seguir jugant, i és un jugador que juga al nivell. La visita a l'Albericia és sempre un desplaçament complicat. Precisament, els d'Antonio Rama van caure la temporada passada en la seva visita a Santander en un partit que acabaria amb victòria al Sin Fin per 22-21. Un rival que la passada campanya acabaria en l'onzena posició de la taula de la Lliga Sobal.